Esta tardor sense pluges aporta notícies roïnes per al camp, però hi ha un cultiu que s'està veient beneficiat per aquesta absència d'aigua. Els parlem de la xufa, un dels cultius més estables econòmicament. Trobar avui una màquina de collir xufes era una tasca difícil. La collita està molt avançada. L'absència de pluges ha vingut malament a molts cultius. Com sempre en el camp, el que és bo per uns és mal per altres. Però ha sigut clau per a una collita de la xufa bona i més àgil. No mos ha plogut res i anem prou ràpids. No n'hi ha humitat, en la qual s'està collint com volem. Estem ja dalt del 60%. I ja han hagut d'afluixar la marxa perquè s'ha fet un coll de botella als secadors. Hi ha un poquet de paró perquè sequen, però nosaltres collim més que ells sequen. Els secaderos estan més o menys plens, entonces hi ha que anar fent puesto per a poder ficar les xufes que queden. Una bona campanya en collita, però també en quilos. Vam estar entre els 8 milions de quilos de xufa tendra. I en preus, que es troben en màxims històrics. El 2010 el quilo de xufa tendra es trobava a 35 cèntims. En 10 anys s'han pujant poquet a poquet, fins a arribar als 83. Això sí, els costos també estan pels núvols. El gasoil, els productes... Però continua compensant. Es tracta d'un dels cultius més estables econòmicament. No, sí, les pujades o les baixades són mínimes i tenim una estabilitat que ens permeteix fer plans a llarg plaç a l'agricultor. És quasi una carta segura. Només els resta un mes de collita i més relaxada.